Els alumnes de quart del Pepita Greus i els de tercer de Blasco Ibáñez han fet un esmorzar saludable. Aquesta activitat està dins del projecte T'acompanye de la Conselleria de Sanitat i Salut Pública. El almuerzo, que es lo que tenéis que comer todos los días. Queso, lácteo, jamón, jamón york y aceite de oliva. Estar saludable, el més important és beure líquids, en este cas serà aigua o algun suc, val? Però suc de fruita natural. Val? Com... Entonces, lo important per almorzar, tenim un entrepà que li hem ficat fiambre, val? Molt baix, en grasses i en sal. És millor per a vosaltres. I després tindreu la fruita, val? Que li hem ficat també taronja i pomelo, val? Que són antioxidants per al nostre organisme. I per últim teniu el lácteo, val? Però sense sucre. Teniu, si voleu, añadir-li un sobre de sucre, però que és integral i de canya. Això formen tres dones, són sis d'ètnia gitana i set de... són persones musulmanes, dones musulmanes. Val, a més, elles també han cobrat una remuneració en uns vals d'aliments que van a consumir en comerços del nostre poble. És necessari fomentar els hàbits saludables al nostre poble i fer de Alginet un poble més format en alimentació, en esports i en hàbits saludables. Un projecte on ha participat la directora de l'EPA, una educadora de l'equip base, la farmacèutica experta en nutrició i una doctora experta en salut pública. 13 han sigut les dones que han participat en aquest projecte i han après a fer menús saludables amb una formació de dos cuiners, un del poble i un de fora.